El Pont del Diable ha sigut el primer en donar la benvinguda al Nadal. Ells i les martorellenques es van reunir a la Font de l'Eudó en un ambient festiu en el que els nens i nenes de l'Escola Municipal de Música van fer una cantada de Nadales. L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, acompanyat dels seus regidors, van rebre a la fada Estel, que va dirigir unes paraules a tota la canalla present. Jo crec que moltes me les puc imaginar, però porteu-vos molt bé. Els treballadors del Centre Especial de Treball Can Casas van ser els encarregats de pitjar el botó que va enlluernar el Pont del Diable i la resta de carrers i espais públics de la nostra ciutat. Un acte que ha emocionat a l'equip de Can Casas, que enguany fa 25 anys i que seran els encarregats de portar més d'11.000 poncèties a totes les cases de Martorell. També han sigut els creadors del cartell de Nadal amb les seves idees gràfiques i deixant tota la seva imaginació en els nostres carrers. El Nadal és una de les èpoques més boniques de l'any i la que més màgia porta a totes les ciutats, i així ho ha destacat el batlle. Sobretot és una festa molt familiar. Abans ho explicava l'Albert. Tenim la nit de Nadal, tenim els Reis, tenim els pobles engalanats amb molta llum, a Martorell també. També tothom aprofita per fer compres nadalenques perquè tinguem uns bons dinars i uns bons sopars. Després de l'encesa a la vila, la fada Estel i tota la comitiva es va traslladar a la Rambla de les Bòbiles, on la resta de treballadors van descobrir la resta de llums que encara no s'havien encès. Tota la il·luminació és LED i s'han afegit llums al nou barri de la Sínia. A la plaça de la Mare Caterina, l'equip d'hoquei del Futbol Club Barcelona van inaugurar la pista de gel, que estarà disponible fins al 7 de gener. Tindrà un preu de 6 euros durant 30 minuts. També s'ha fet repartiment d'una gran xocolatada a càrrec de l'Associació de Veïns de Torrent de Llops i Rodalies.